Hola? Hola, Qui hi ha? soc de la casa al costat. Passa, passa, passa. I què vols? Vinc a buscar ous. Ous. Quants en vols? 4. 4. Vine, vine, vine. 4? Perdona. Si vols 4 ous. Ah, sí. I te'ls embolico? Sí. No, mira no. No t'emboliqui. Però els necessites per cuinar? No, sí, no sé. Sí. Gràcies. Res. Què ha passat? Sant Antoni, no passa res. Fa molt que heu arribat? No, fa uns dies. I tu? Fa temps que vius aquí? Sí. Doncs no et preocupis, no passa res. Em sap greu, No passa res. Són uns ous i prou. No sé què he fet, però m'han relliscat. Bueno, pot passar a qualsevol persona. Sou molt amables. Bueno. I ara què? Què? Què puc donar ara? Què? No, només tinc filets, o tinc una mica de pa. I més ous. Ous només em queden els de l'Esteve. I de calacari no en tens. No, jo només tinc els de l'Esteve aquí. He vist que tenies una dotzena. Sí, ja, però els volia fer servir per sopar, però... Va, te'ls agafo. Ai, perdona. Oh, però què has fet? Però... Tio, el mòbil? Mira, te'ls embolico ja i abans que em trenquis la cuina. Què passa? Arribem tard. Molt tard. Va, ràpid. Baixem.